Epa. En primer lloc, un missatge d'afecte, solidaritat als bombers que estan lluitant contra els incendis forestals que assolen este país. Avui venia pensant, vos recordeu d'aquella ministra del PP, Fàtima Báñez? Aquella que s'encomanava a la Mare de Déu per a crear ocupació? Aquella que deia que els joves teníem espíritu aventurero i per això es marxaven d'aquest país? Doncs avui li diem una cosa al Partit Popular, que recuperen l'espíritu aventurero perquè el dia 26 de juny se'n van fora d'aquest país perquè ja estem cansats d'ells. I no els volem tirar fora solament perquè siguin del PP, que també, sinó perquè tenim un altre model de país. El seu model és el de les retallades, el de la precarietat i els de Panamà. És acabar amb tot allò que les nostres mares i àvies van aconseguir. I ara, sabeu què s'han trobat? S'han trobat a tots vosaltres, a una majoria social que ja ha dit prou, que s'alça en peu i que ja va guanyar les eleccions d'aquest país perquè és l'hora nostra de guanyar-li al Partit Popular. I l'altre dia en un debat, una representant del Partit Popular deia muy bien, un nou país, però com lo vais a financiar? Molt fàcil, molt fàcil. La primera mesura que prendrem és no robar. I el govern del Botànic ho ha demostrat, que se poden recuperar serveis, se poden recuperar llibertats, solament no robar. Queda una setmana i un dia per al 26 de juny. I sí que vull dir una cosa que és prou important. La meva generació, la generació, diguem, jove, més preparada, diuen, vol agrair a totes les mares i àvies que han fet possible aquest estat del benestar, perquè no ha sigut cap partit, sinó han sigut elles treballant i pagant els seus impostos. I no només això, ara els necessitem i els necessiten, perquè l'única garantia de que puguen cobrar pensions dignes és que nosaltres, els joves, tinguem ocupació i treball de qualitat i salaris. I acabe. Heu escoltat la nova versió del Partit Popular? La musiqueta aquesta? No, no la cante. És que és una versió merengue panameño. Eso es para empezar. Pues que agafen la musiqueta eixa, la motxilla, les sandàlies i l'espíritu aventurero perquè els queda una setmana, se'n van fora sense indemnització perquè este país s'alça, este país aguanta més i este país vol un canvi. A la valenciana, si es pot.